Mira, el que és divertit és el del diari, jo t'ho ensenyava. Anem. També hi havia la coberta, tal. La Can sempre ha fet cartells, no? I llavors, clar, primer vam intentar fer-ho per temes, no? I tots els de poesia, junts. Tots els d'associacions culturals, junts. Tots els de les seves exposicions, junts. Però hi havia alguna cosa que fallava. I en un moment determinat del procés de l'exposició vam decidir que fos cronològic. Només hem posat l'any als que no el porten. O sigui, la idea és que un cartell ja s'explica ell mateix, no? Vas entrant, vas veient diferents usos del cartell, va manant, és la transformació de l'estil. Que al principi és molt pictòric, després fa aquest tipus de representació plana amb símbols i formes, i després es va alliberant d'aquesta estructura tan geomètrica, introdueix, encara en sentit simbòlic, però introdueix formes relacionades amb el món natural i llavors va desenvolupant un altre estil. Això són 55 anys, són cartells de diverses èpoques i també de diverses peticions, molt diverses peticions. No és el mateix fer un quadre a casa tranquil·lament amb idees teves que et vingui, per exemple, un cartell que et demana que anunciïs l'amnistia. La pintura, en realitat, s'acaba quan és mirada i és un enigma fins que no s'estableix aquesta relació. Però no és mai un jeroglífic, ni és mai una cosa a intentar desxifrar què serà. És molt important, és difícil, però és molt important plantar-se davant d'una obra d'art relativament verge, no? Sense esperar res, sense intentar averiguar res, deixar-se portar per les emocions.